Vale, l'OpenShot, no? És més fàcil dir-ho que fer-ho. A veure, què cal fer? A veure, sempre és més fàcil dir-ho que fer-ho, però no és molt complicat. Ah. Mira, el primer que hem de fer és anar a la pàgina web d'OpenShot, descarregar el fitxer d'instal·lació en funció del nostre sistema operatiu, instal·lar-ho i executar-ho. Ostres, tu! No, Què és això? Perquè anirem per parts. El primer que veiem són 3 grans àrees. Tenim els fitxers del projecte, la previsualització i la línia del temps, ¿vale? D'acord, i això serveix per... Doncs mira, els fitxers del projecte són com les peces que tenim per composar aquest trencaclosques. Podem tenir clips de vídeo, podem tenir imatges estàtiques, àudio, música, el que vulguem. Després, la previsualització... Mira, la previsualització, això sí que ja ho sé. Això és per previsualitzar, no? Vale, sí, té sentit. I també et permet veure com va quedant el muntatge que fas a la teva línia de temps. La línia de temps, què és? És on vas col·locant totes aquestes peces que t'he comentat abans, és a dir, els clips, els àudios, on també pots tallar-los, els pots moure, pots afegir rètols, caixes de text, transicions, efectes... Efectes, també. Sí, és a dir, no t'esperis efectes d'una pel·lícula, però sí, per exemple, millorar la imatge, el color, una mica el so, cosetes així. Vale, m'havia espantat, dic, i per què hi ha tantes pistes aquí en la línia de temps? Doncs perquè les pistes són el que ens permet col·locar aquests elements, aquestes peces, i tenen una jerarquia entre elles que es basa com en el pes, en la importància. És a dir, quan més amunt està una pista, el que conté és allò que es mostra per sobre de la resta. És a dir, si volem sobreposar un text, l'hem de col·locar una pista que sigui superior a aquell clip de vídeo sobre el que volem que aparegui el text. És a dir, si el vídeo el tinc a la pista 1, el text ha de ser-hi com a mínim a la següent pista, a la 2. Vale, això és com un acetat, no? D'allò que feien servir pels dibuixos animats. Sí. Vale. I quan, no sé, quan hi ha trossos de vídeo que s'obren, no sé, errades, les preses falses... Doncs mira, és molt intuïtiu. Talles amb les tisores, esborres el que no vols i ja no apareix el muntatge. I si m'equivoco al tallar i esborro el que no havia d'esborrar, què? M'ho carrego? Doncs tampoc t'has de preocupar, perquè tot es pot desfer. És a dir, l'editor no és una màquina destructiva, sinó que pots anar tallant, canviant d'ordre, els clips d'àudio, els clips de vídeo, tota la línia de temps. I el més important és que els originals no es modifiquen, sinó que només es modifica el que tu tens a la línia de temps. I quan acabes d'editar, llavors deixes el vídeo i ja el podem veure? No exactament. És a dir, aquests programes el que fan és deixar-te el projecte, que és una mena de fitxer que actua com un índex. És a dir, recull tots els elements que has utilitzat. Quins clips de vídeo, quins clips d'àudio, les transicions, si hem posat text... Però això no és el format de vídeo final. I llavors, què cal fer? Doncs necessitem d'aquest projecte passar a exportar-ho a un format que es pugui publicar a diferents vies, com ara el que hem comentat abans, a YouTube, a Vimeo i sobretot amb la millor qualitat possible. I això com es fa? Doncs un cop hem desat el projecte, l'hem d'exportar des del menú Fitxer, l'opció d'exportar i exportar vídeo. I per defecte ens demanarà posar un títol, que aquí ja el personalitzem com vulguem, i ens indica a quina carpeta s'exportarà el nostre vídeo final, que també la podem canviar. I ens proposa un format força comú, com és l'MP4. I aquest és adequat? Sí, perquè l'MP4 accepten pràcticament totes les plataformes de publicació i es pot reproduir a gairebé qualsevol dispositiu. El que sí que cal és decidir el perfil del vídeo i la qualitat. A veure, la qualitat, la millor, no? Que podem, no? La millor qualitat. Sí. En general, sí, però primer hem de decidir el perfil. És a dir, d'entrada, l'OpenShot ens dona una opció prou equilibrada, que és l'alta definició, bona velocitat, una resolució prou gran, i amb aquesta proposta pràcticament es podrà veure a tot arreu. De totes maneres, també hem de pensar que encara hi ha dispositius que no poden mostrar imatges en alta definició, tot i que ara és el més comú, però ho hem de valorar també. Llavors, què fem? Ho deixem tal qual?
A veure, depèn de moltes coses. Ja hi som. Ja. És que no hi ha res senzill o què? Tots els seus matisos. Per exemple, depèn d'un parell de factors. Si les imatges que hem gravat tenen més alta definició, podem escollir un perfil superior per exportar. El que no té gaire sentit és escollir un perfil de 4K si les imatges tenen baixa definició, perquè el programa al final no es pot inventar que les imatges tinguin més qualitat si de base ja no la tenen. Ok. I l'altre factor? Sí, per altra banda, i també en funció de la plataforma que fem servir per publicar, podem triar una opció de més qualitat o una opció de menys, perquè hi ha plataformes que van del vídeo original el que fan és crear diferents versions amb menys qualitat. I d'aquesta manera qui ho veu pot reduir la qualitat en funció del dispositiu que estigui fent servir. Clar, i també depèn de la connectivitat, imagino, no? Que això... Sí, depèn de la connectivitat de la plataforma. Per exemple, YouTube permet penjar un vídeo fins a 8K, que és ultra alta definició. Aquesta, no? No fem servir aquesta, que és la... No farem servir aquesta bàsicament perquè els dispositius amb els que nosaltres gravem no tenen aquesta definició. I llavors, és el que t'he dit abans, el programa no es pot inventar més definició ni més qualitat que nosaltres des de l'origen no tenim perquè els dispositius no la tenen. I llavors, quina fem servir? Doncs mira, ara et diria que et treguis paper i boli perquè jo el que faria seria optar per la configuració estàndard, que seria Full HD, 1080p amb 30 frames per segon i una resolució de 1900 per 1080. Vale? Això ens dona una qualitat per sortir a pràcticament qualsevol plataforma i qualsevol dispositiu. Així que si vols t'ho torno a repetir perquè sé que... Bueno, després m'ho passes pel xat i ja... Jo crec que per això... Perfecte. Però aquesta és l'estàndard i jo crec que anirà bé. Vale, perfecte. Jo crec que ja ho tenim, no? No sé, merci per tot. A tu i qualsevol cosa em dius, ja saps. Perfecte. Doncs cuida't molt. Que vagi bé. Adéu. Adéu.